Bé, aquests 4 anys, lògicament, han sigut molt distorsionats per tot el tema de la pandèmia, però precisament en aquest sentit tenim la satisfacció de que aquesta temporada doncs, ja hem recuperat totalment, inclús hem millorat el nivell de llicències que teníem anteriorment. Això vol dir doncs, que la feina conjunta de federació i de clubs, evidentment, ha permès mantenir aquest nivell de presència de jugadors i jugadores. I això ens satisfà i considerem que és una molt bona feina feta tant des de la federació com des dels clubs, lògicament, en mantenir aquest caliu que hem tingut aquests últims 2 anys. Precisament la pandèmia també ens va interrompre el desenvolupament del pla estratègic que havíem preparat els 2 anys anteriors, i això és el que reprenem també amb ímpetu. Hi ha una labor formativa molt important i d'estructuració. Aquesta labor formativa no s'acaba en 1 any ni en 2, és una proposta que és a mig termini perquè es vagi notant, però que creiem que incidirà molt positivament en la formació de tots els tècnics, dels directius, i que per tant això tindrà un resultat a mig termini. També hem de destacar, malgrat tot, la posada en funcionament de noves instal·lacions, que és un dels assumptes realment pendents i greus a Catalunya, en aquest cas de la mà d'alguns ajuntaments com el de Sitges, el de Terrassa o el de Tarragona, que han respost adequadament. També hem vist casos com el de Castelldefels o d'altres en què realment la vinculació dels clubs amb una bona vida municipal ens és molt útil. Junt amb això, potser destacaria també el creixement molt important del rugbi femení. Hem tingut un pas d'una situació de creixement lent a un creixement molt ràpid i molt bo, tant del que és la part més jove com dels equips sèniors, i que realment està completant l'estructura de tots els clubs de Catalunya o de molts clubs de Catalunya que ja tenien una bona estructura de sènior i categories inferiors i que incorporen les noies en el que sens dubte ha de ser l'objectiu d'un club potent i amb bon funcionament. Bé, l'objectiu, ho deia una mica en broma, però és amb seriositat total, l'objectiu número 1, número 2 i número 3 d'aquest proper mandat és la millora del nivell d'instal·lacions del rugbi de Catalunya. El que és Barcelona ciutat i el seu entorn més immediat requereix que hi hagi noves instal·lacions amb urgència. Hem vist precisament com el nivell de creixement de llicències a Barcelona s'estanca senzillament perquè els clubs ja no hi caben a dins on són i han de buscar solucions imaginatives en anar a altres instal·lacions, en aquest cas empenyent una mica amb el futbol per trobar minuts, per trobar hores de gespa en la que poder entrenar. Aquest és un dèficit que ens carrega molt el nostre creixement, tant des d'un punt de vista quantitatiu com qualitatiu, i per tant aquest és l'objectiu en el que posarem tots els esforços en els propers 4 anys. Igualment hi ha altres elements, lògicament, com en continuïtat amb el que ens fet fins ara, que també seran novedosos, com per exemple estem iniciant una nova relació amb els consells esportius escolars per tal que la promoció del rugbi arribi dins de les escoles amb molta normalitat, a través del rugbi flag, a través de la formació dels milers de tècnics que tenen els consells esportius escolars. Volem que la possibilitat de jugar a rugbi vagi molt més enllà fins i tot que la dels propis clubs que estan en cada una de les localitats o comarques. I això creiem que també a mig termini ens pot generar un canal d'entrada de nois i noies en els clubs que pot ser molt útil i a més molt profitós en el sentit que no requereix un esforç complementari dels clubs, sinó que senzillament requereix un esforç d'acollida i de bona qualitat, que això en tot cas ha de ser un objectiu pels clubs. També en aquest sentit de seguir el nostre creixement, ens agradaria que, així com els clubs han anat completant tota l'estructura, també poséssim encara un grau més, en aquest cas a sota una mica podríem dir, de les estructures dels clubs a través de la popularització del rugby touch. El touch té l'avantatge de que permet la participació de totes les persones vinculades d'alguna manera en el rugby, com a aficionats, com a pares i mares, com a germans que no han acabat d'enganxar-se el que ens ha enganxat a tots, que és el placatge i és la gresca dins del rugby, doncs hi ha qui no li acaba d'agradar o senzillament, com és el meu cas, a qui l'edat ja no li permet. I això sí, el touch ens ho dona, i ens dona vinculació de persones en els clubs, ens dona varietat d'oferta
esportiva que oferir i per tant creiem que és molt complementari i que seria molt positiu que es popularitzés. I finalment doncs, veiem que els últims anys diguéssim, ens han ensenyat que hem de treballar el tema de les seleccions amb una mica més de cura, amb una mica més d'intenció realment de que siguin guanyadores, de que siguin un element qualitatiu per tots els clubs en els que els seus nanos s'hi poden veure vinculats i que recuperem el nivell que durant els últims anys les nostres seleccions no han tingut i que creiem que ja aquest any ja ho notarem una mica. Bé, l'any que ve, quan la Santboiana acabi les seves celebracions i que ens enorgulleix molt que puguin ser moltes i molt profitoses, la federació començarà la celebració del nostre centenari, en realitat és de tot el rugby de Catalunya, igual que la Santboiana, però en aquest cas, com a federació el que volem és que tots els esdeveniments, la presència, la capacitat de ser davant dels mitjans de comunicació, però davant dels responsables polítics i de la societat civil, ens ajudi aquest centenari bàsicament com a palanca per la gran reivindicació que tenim, que és la de noves instal·lacions de rugby a Catalunya. Creiem que és un moment de celebració, és un moment d'orgull, però també és un moment de veure quines són les eines que necessitem i no tenim i que no hem tingut durant els últims 100 anys i que hem de tenir ara. I per tant, lògicament, ja anirem explicant els diversos esdeveniments que celebrarem, alguns més de caire històric, altres de caire més esportiu, però tots ells amb un objectiu final que és ser molt presents, que les administracions i tot Catalunya tingui molt present que el rugby català fa 100 anys que genera esport, que genera cultura, que genera educació i que genera formació entre els nostres joves perquè ens faci mereixedors d'aquestes instal·lacions que avui dia necessitem enormement.